De les fases de desescalada que espera molta gent és el moment de poder tornar a fer esport a l'aire lliure. Els experts coincideixen que l'exercici físic és un dels millors aliats per a suportar esta nova pròrroga de l'estat d'alarma. Fer esport a l'aire lliure és un somni que es repeteix entre la gent habituada a fer exercici. Permetre l'activitat física al carrer sembla cada vegada més a prop, però de manera individual i respectant la distància de seguretat. La incertesa que tenim fa que funcionem molt malament, que no sabem exactament què tenim que fer. Per això és molt important centrar-nos en l'ací i ara. Fins que arriba aquest moment hem de reajustar els objectius. Que sapiguem que això és lo millor que podem fer en aquest moment, que quan aconseguim objectius tenim una sensació de benestar. Una actitud positiva es fundamental para afrontar las próximas semanas. Ahora más que nunca disponemos de mucho tiempo para poder hacer ejercicio. Nuestro cuerpo nos lo agradecerá. Fer esport fora de casa arribarà, però de moment caldrà esperar, per la qual cosa les propostes a les xarxes continuaran marcant el ritme. Podemos alternar sesiones de fuerza con un trabajo mucho más metabólico. Una garrafa de agua, una pica de madera, una mochila con lastre puede permitir la opción de entrenar en casa. Perquè sense dubte l'esport ajuda a mantenir la salut física i mental.